Hola, sóc en Guillem Carles, meu Ramis, i vos presentaré la presentació de seguretat en veu sobre IP, el treball que he fet per l'assignatura d'arquitectures per la protecció de continguts, assignatura que forma part del màster MASTIM. Primer de tot, definirem què és veu sobre IP. Veu sobre IP és un servei de comunicació de veu sobre, sobre una xarxa de dades basada basada en TCP/IP. Els antecedents són la xarxa telefònica commutada, la XTC, Open Standard en anglès. Els avantatges de la veu sobre IP són la convergència de serveis, que deves tenir múltiples arquitectures per cada servei, tenim una única plataforma de xarxa de dades, de transport de dades, i damunt hi posant diversos serveis. El gran avantatge és que tenim una disminució dels costos, ja que només hem de mantenir una sola plataforma, i la complexitat disminueix, ja que no hem de conèixer les diverses plataformes que conformen els diferents serveis que tenim. El més difícil és gestionar la seguretat, ja que quan es va definir TCP/IP no van tenir en compte mesures de seguretat pels serveis que hi correrien a sobre. Com funciona el sistema de veu sobre IP? Bàsicament es basa en digitalitzar i codificar la veu emprant còdecs. Aquests còdecs han d'estar tant a la banda de l'emissor com a la banda del receptor. Cada usuari té associat un número, com el número de telèfon que tenim associats a la xarxa commutada tradicional. Existeixen dues entitats, l'entitat de registre i l'entitat d'encabinament. L'entitat de registre és aquella on cada usuari s'ha de registrar perquè els altres usuaris puguin consultar si està actiu i si existeix. L'altra és l'entitat d'encaminament, que és la que proporciona, estableix la comunicació entre el trucant i el trucat. Finalment, tenim les passarel·les, que són entitats que ens serveixen per poder comunicar la xarxa telefònica commutada a tota la vida amb les xarxes de veu sobre IP. Els principals protocols de veu IP es poden classificar per senyalització i transport. Sinalització són aquells que permeten l'establiment, el manteniment de la trucada i la finalització d'aquesta. En tenim de lliures i de propietaris. Només segur que coneixeu els propietaris, que són Skype. De transport ens trobam RTP, RTCP, etc. Són els que s'encarreguen de transportar el que seria la veu digitalitzada. Ens poden veure, poden fixar que la senyalització corren sobre TCP, ja que importa que no es pugui perdre la informació que contenen. En canvi, el de transport corren sobre UDP, ja que és primordial que siguin ràpids, però no importa tant que es pugui perdre algun paquet, ja que potser el còdec s'encarregarà de recuperar el so. Quins són els problemes que ens trobem amb la veu sobre IP? Ens trobem dos àmbits de problemes. Uns que són en seguretat i altres són en calitat de servei. En seguretat ens referim a que quan es va desenvolupar TCP/IP no va tenir en compte la seguretat pels serveis que correrien a sobre. Per exemple, en confidencialitat, tot viatge en clar, no hi ha encriptació. La integritat, no tenim cap mecanisme per saber si ens han modificat el missatge. I en autentificació, no tenim cap mecanisme per assegurar-nos de qui ens truca és realment qui ens truca. L'altre problema que tenim és la qualitat del servei. Les xarxes de paquets avui en dia no tenen un servei de qualitat assegurat. Tenim problemes de latència, que també poden dir retard, el jitter, que és la deviació d'aquest últim paràmetre, i la pèrdua de paquets. El repte és introduir mecanismes de seguretat sense que ens afectin a la qualitat del servei. Anem a començar diversos problemes que ens poden trobar amb UIP. Bàsicament estan basats en el protocol SIP, que és el més estàndard i emprat. Però es poden estendre a diferents protocols. Un problema que poden tenir és l'espionatge. Quina és la informació susceptible? Bàsicament, si una tercera persona està interessat en accedir a les nostres conversacions, bàsicament serà informació personal que li estarà interessat. Però també pot estar interessat per informació de xarxa, de configuració, etc. Aquest tipus d'informació que pot mostrar vulnerabilitats del nostre sistema. Un clar exemple de lo fràgil que és, o lo fàcil que és l'espionatge en SIP seria aquest cas que es pot veure aquí. Per exemple, aquest analitzador de protocols, el Wireshark,
té una funcionalitat que permet que si està connectat a la mateixa àrea local, xarxa d'àrea local que l'usuari està trucant entre emissor i receptor, pot interceptar la trucada, inclús la pot registrar i més tard reproduir-la. Altres problemes de confidencialitat poden ser els accessos no autoritzats. Per exemple, és molt ben conegut que tots els dispositius duen certs ports oberts per defecte pel fabricant, per temes de gestió o altres temes que puguin ser. Aquests ports s'ha de tenir molta cura que sempre estiguin tancats i almenys si es mantenen oberts que estiguin canviar-los de port, canviar el nombre de port, que no sigui tan fàcil per la persona mal intencionada poder accedir i tenir un accés no autoritzat. També han d'anar alerta amb els protocols que van testant clar, ja que com per exemple el Telnet, per fer gestions remotes, tenen els credencials login i password en clar i un usuari amb un analitzador de protocols com el que hem vist anteriorment fàcilment pot adquirir-los i crear un accés no autoritzat. Finalment tenim també, en problemes d'integritat, tenim el que és suplantació d'identitat, que consistiria que un tercer en suplanti davant del servidor de registre. Aquest ho podria fer interceptant, en el cas de SIP, un registre, que és el paquet que diu escolta, estic registrat, registra'm. Si una persona malintencionada adquireix aquest paquet i modifica, com podem veure al segon requadre, amb el nombre .22 l'IP, l'adreça IP, pot fer creure al registre on es registren tots els usuaris que ell és realment qui és qui no és. L'usuari malintencionat ha de mantenir bloquejat l'usuari real i ho pot fer amb una degradació de servei que posteriorment explicarem o simplement realitzant aquest procediment amb una freqüència molt alta. Un altre problema d'integritat és la impersonalització, és que una entitat ens posi enmig de la comunicació. En aquest cas que representa aquí hi ha un proxy, en Roger, que ens fa creure que el nostre proxy de confiança pot actuar d'una manera malversa. Ho pot fer utilitzant diversos mecanismes, ja sigui DNS, DHCP, que seria fer creure, assignar un IP fraudulenta, o fer-se passar per un proxy de confiança quan realment no ho és. I l'altre perill és que un usuari confia en un proxy que no és de seguretat. Això és el més difícil de contemplar, ja que no sempre pots assegurar que un usuari conegui tots els servidors, tots els proxys de confiança. Altres problemes d'integritat són els redireccionaments. Poden emplear els dos mètodes anteriors que acabo d'explicar. O, per exemple, un altre mètode seria el senyor Tim, que ens faria creure a l'emissor i al receptor, els faria creure que directament parlen entre si, quan realment no parlen entre si. Estan comunicant-se a través d'en Tim. Això ho hauria fet falsificant els bytes d'anàlisi que hi ha realitzat la comunicació. Finalment, tenim problemes de disponibilitat. Aquests s'aprofiten de les vulnerabilitats del protocol VoIP. Aquí tenim exemples, tant d'inundació, com l'exemple A i D, com per exemple el de suplantació, B i C. Com podem veure, per exemple, l'exemple B, l'usuari fa creure que un dels dos interlocutors vol cancel·lar la trucada. Com a contramesures o solucions que podem adoptar per evitar tot aquest tipus d'accions, poden realitzar per tema de confidencialitat, una encriptació i un tunneling. Bàsicament es basaria en separar les veus de les dades, emprant tecnologies com IPsec o VLAN, crear circuits virtuals diferents. És important mai emplear protocols en clar, com per exemple Telnet, millor emprar SSH. Per tema de gestió, és important també emplear HTTPS i no protocols sense seguretat i el que és obvi, mai mantenir passwords en clar o per defecte. També s'ha d'evitar molt els punts dèbils, ja poden ser sempre s'ha d'emprar antivirus o evitar emplear protocols de peer-to-peer. És desitjable emplear hardware per fer comunicació amb USB IP i no software, ja que el software es pot veure afectat per virus, malware o un llarg etcètera d'aplicacions malignes.
Per tema d'integritat, s'aplicarà sempre autentificació i firmes digitals. Sobre firmes digitals s'ha xerrat molt a classe, però sobre autentificació hi ha diferents mètodes que altres presentacions en faran esment. Bàsicament, el més important és no confiar en elements no coneguts, com ja hem comentat abans. Proxies, servidors, usuaris que et diguin aquí tenim un servidor gratuït, connecta-s'hi. No hi ha res gratuït. És una font perquè et puguin espiar. Finalment, la disponibilitat. Per tenir alta disponibilitat i no fer denegació de servei, no hi ha res com tenir un entorn segur. Però és difícil tenir un entorn segur. El que s'ha d'aconseguir és limitar l'exposició a l'exterior. Això pot fer amb tunneling i IPsec, amb la premissa de divideix i guanyaràs. L'objectiu és tenir una divisió lògica de dades i veu amb VLANs. De tal manera, ens podem centrar més en el requisit de seguretat de dades i el requisit de seguretat de veu. I alhora, interessa que les diferents LANs a diferents punts d'una empresa, per exemple, es vegin com la mateixa única LAN. I aquí podem emprar l'eina IPsec que ens proporcionaria un túnel de tal manera que els usuaris d'un costat i els usuaris de l'altre seria transparent, veurien que si fos un únic àmbit de gestió únic. D'aquesta manera també podrien controlar els accessos a la nostra àrea de control amb un firewall. Finalment, per concloure, vull dir que la senzillesa i la flexibilitat de protocols per veu sobre IP, com per exemple pugui ser SIP, dificulten molt la seguretat, ja que no hi ha un estàndard en seguretat sobre SIP. S'està redactant, però encara no hi és. S'han de tenir en compte que són quins paràmetres poden empitjorar la qualitat de servei. Com per exemple, si introduïm una codificació molt dura, pot provocar que la qualitat del servei decaigui molt. I finalment, la millor manera de guanyar seguretat és dividir per capes lògiques. Separar la veu de les dades i si poden separar diferents nivells de veus per diferents VLANs, encara millor. En la premissa de divideix i guanyaràs, és fàcil poder aplicar seguretat a la veu sobre IP. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins a reveure.